Com deia la cançó, ens ha costat Déu i ajuda arribar fins aquí. Ens equivocaríem, però ens equivocaríem si ens penséssim que això ja està. No, això no està. La feina de veritat comença avui. He sentit arguments que no m'han agradat i vull dir-los perquè ens entenguem, per entendre'ns. Si l'actual concessionària del servei fos simpàtica, fos amable, fos entranyable i tot un seguit d'adjectius positius pel que fa a la seva actitud, nosaltres seguiríem defensant la gestió directa de l'aigua. Per tant, aquesta decisió, la decisió que prenem avui, no té a veure amb qui ha gestionat el servei durant 75 anys. Té a veure amb qui el gestionarà els propers 25. I té a veure amb com volem gestionar el servei els propers 25 anys. I el primer acord d'aquesta proposta de resolució té a veure amb una màxima que nosaltres hem proclamat en aquest ple mes rere mes, que alguns posaven en dubte i que posaven en qüestió, que és la capacitat d'aquest ple, la capacitat dels representants del poble terrassenc de prendre una decisió sobre qui governa l'aigua i sobre com es governa l'aigua. I avui el que diem és, com ja hem dit en anteriors plens, és que qui governa l'aigua és aquesta institució, és aquest Ajuntament. Som aquests 27 regidors, representants de les terrassenques i els terrassencs. I ara comencem a parlar del com.